Perla, l'ànega ballarina, de Karen Wallace, i Bárbara Nassimben, editorial Pequeño MC. Perla era una ànega que volia ser ballarina. Sabia patalejar i bussejar en l'aigua. Aprendré a ballar, va dir Perla, i va anar corrents a dir-li-ho a la iaia ànega. Però no siguis boba, Perla, Digué la iaia. els ànecs no saben ballar. Sabem nadar en l'estanc i rosegar tiges verdes, però ballar no. Però Perla estava decidida a aprendre a ballar, Buscaré un lloc secret per a practicar. va dir Perla. Es va posar de puntetes com per fer ballet, però va caure una i altra vegada. A Perla li va caure una llàgrima. La seva iaia tenia raó. Mai seré una ballarina. Molt trista, es va amagar al costat d'un vell vaixell i es va quedar adormida. Eixa nit va arribar l'hivern. Va caure molta neu per tot arreu. Quan Perla es va despertar, l'estanc estava tot ple de neu, Oh! va dir Perla. Com que l'estanc estava congelat, es varava i Perla va pensar que allò era perfecte per ballar. Mireu-me! Va dir Perla. Tots els ànecs estaven bocabadats. Perla, finalment, sabia ballar. I conte contat? Conte? Acabat.